Santa Vuit edició de la Fira del Llibre de València i ara ens visita Joan Borja per presentar-nos Cafè del Temps, un interessant treball que va ser guardonat amb el Premi d'Assaig de la Mancomunitat de la Ribera Alta i que ha estat publicat per Bromera. Joan, benvingut. Gràcies, moltíssimes gràcies. Dius a Cafè del Temps que parles de tot i parles de res. Com quedem? És de això, tot o de res? De tot i de res, de la vida exactament. No? És una manera de fugir d'estudi per a presentar el Cafè del Temps. I de què va el llibre? Dius, no sé dir-ho. Mira, una anècdota bona és que en la prèvia dels premis de Ciutat d'Alzira, el Jordi Sierra, que va guanyar el de literatura infantil, va dir: doncs jo bé, malament va si fas un llibre que després no pots dir de què va, no? Perquè un llibre de seguida ha de dir va sobre això i sobre allò, mira, no, va sobre tot i sobre res, sobre la vida, exactament. És un dietari? És i no és un dietari, crec que és part de la gràcia que té, que funciona com un dietari però sense àncora del temps. No és allò de dir tal dia, tal hora vaig escriure, són notes disperses que crec que és la gràcia que poden tindre, o com a mínim la coartada que dona unitat al conjunt de pensaments, de quimeres, de dèries, d'entelèquies, d'il·lusions i de desficis, que és Cafè del Temps, de que té com a nexe de connexió un vici que exercix, confessable, que exercix davant de la mar de l'Albir, a la badia d'Altea, que és, doncs mira, quan trobi un segon, me va dir que ja em demani un cafè, i prenc notes en diferents llibretes de les coses que passen en... Estàs desficiós. Quan sí, vaja, la vida és desfici, no? I malament el qui no em patisca, no? Ah. Però quines temàtiques abordes? En estos desficis, quines temàtiques? Doncs hi ha des d'un comentari a partir d'un article de premsa que el colpix i dius, escolta, això està ben escrit i apunta a una reflexió, doncs no sé, quan està escrit durant l'any 2011, bàsicament, al llarg de totes les estacions, per això el Cafè del Temps, no? Anar canviant la llum i les cabòries, que crec que també evolucionen al llarg de les estacions de l'any. I ja dic, per exemple, va ser quan van detindre i executar, sembla que imminentment, pues, el, com li diuen aquell que van, el de la guerra, el de les Torres Bessones, el Bin Laden. El Bin Laden. Perquè, no sé, llitges en la premsa un reportatge sobre com el poble americà celebra la mort d'una persona, per més detestable que siga, com si jo fora un mundial de futbol, no? I caramba, això jo crec que qualsevol animeta sensible li ha de despertar un pensament. Pues això, una notícia que mereix un comentari, o una idea peregrina, o un color de la mar, no? I crec que, en fi, no sé, tots pensem contínuament, la vida és feta d'una pàtria de paraules que agitem al cap, i aquesta pàtria de paraules que a tots ens vull, doncs mira, en el meu cas concret, m'he regalat el plaer de posar-la per escrit, ni que siga per ordenar les idees, i ja dic, ahir hi ha des de les anècdotes, personatges, l'exercici és un retrat d'un microcosmos, el meu poble, Altea, no? El millor poble del món, això crec que s'ha d'explicar, però vaig amb l'afany amb el retrat del meu poble, Altea, mirar de fer un esborrany de la convulsió que crec que en el temps contemporani vivim i patim i gaudim els valencians. No? Això invita a parlar de personatges. No? Actitud desficiosa, però molt de compromís. Eh? Sí, home, és que el compromís de veres acaba sent desficiós una mica. No? I al contrari, el desfici crec que val la pena orientar-lo a un compromís. Jo en això no vaja, crec que qualsevol ciutadà ha de tindre un compromís en la col·lectivitat on viu, i el meu compromís amb un poble tan complex i apassionant com és el dels valencians, i en el meu cas concret, no? El meu immediat, el d'Altea, doncs això, crec que inspira una literatura que crec que mereix ser feta, no? La de literaturització de la immediatesa i de personatges com el que enceta el llibre, no? que comença un 1 de gener, això jo crec que és un lloc comú en els dietaris, però és un dia assenyalat en què mor Rosa la Boua, no? Que és un personatge que no és ningú i que crec que simbolitza tot un món que ens descriu com a poble. No? Fullejant el llibre, de seguida té bé un referent, que és el Diccionari per a Ociosos de Joan Fuster. Sí, jo crec que algú en la perspectiva necessària farà balanç un dia de què ha passat en un poble com el valencià que parlàvem en els últims 100 anys de recuperació i de dignificació històrica i literària. I crec que quan es farà balanç, naturalment el nom de Joan Fuster serà el nom de referència, crec que és el gran nom que els tabús ara no trauen a superfície, però
I sobretot crec que es parlarà d'una aventura interessant, i és la quantitat de dietaris o d'assaig o de literatura fragmentària que els valencians hem sigut capaços de publicar. Jo crec que en realitat en la llengua catalana en general el dietarisme des de Pla, que crec que o Eugeni d'Ors, si vols, no? Que crec que senten unes bases, Fuster no s'explicaria sense un Josep Pla abans, no? I Pla no s'explicaria sense d'Ors. Però crec que hem apuntat a una manera d'entendre, de gestionar, de fer i de consumir la literatura que no sé si té equivalents molt clars a la resta de literatures europees i mundials, no? I jo, en fi, molt humilment i des del poblet, crec que faig una passeta més endavant en una tradició que efectivament ve del diccionari per ociós de Fuster o de l'home mesura totes les coses o de què diré jo, Babels i Babilònies o de tots aquells llibres, el dietari, per exemple, de Fuster, que apunten a la fragmentarietat. Hi ha qui diu, home, és que no sabeu fer novel·les tot un llibre de principi a final i us dediqueu a fer com un mosaic a trossius, i no sé si és això o és que, escolta, la vida és també fragmentària i la vivim a trossos, no? A trossos i si la vegem a mossos. Quan podem i ens deixem, no? Has parlat d'influències, has parlat... Però, i hem parlat d'aquestes motivacions i aquest compromís que hi ha en el llibre, però no hem parlat de les idees de Joan Borja. Quines idees defenses ahir? Quines tesis defenses ahir? No ho sé, ja et dic que... De tot i de res, escolta. La vida. Joan Borja, exactament, no? Sí, n'hi ha de tot, i les anotacions, no sé si n'hi ha 200 i tenen des de la idea peregrina a la descripció, mira, obliga a les armes, 200 milles a dos, no? Que és una carrera que fan amb una regata de velers i que ompli la badia d'Altea de veles blanques i que són un espectacle, jo crec que extraordinari, i mira, això tinc el luxe de mirar-ho des del vidre de la cafeteria, o per exemple, som la veu de la mar antiga i sàvia que cada instant recomença el moviment ondulant, almenys és prosa poètica que no serveix per a res i que s'esgota en l'ambició estètica en si mateix. N'hi ha fragments de relats, no? N'hi ha relats d'amics que han viscut més enllà dels límits i que, per exemple, han patit una tempesta en alta mar i que han tingut l'instint suïcida de dir m'aboca a l'abisme i que per a poder evitar algú li ha hagut de pegar boleres i deixar-lo en cau tècnic perquè si no s'hagués suïcidat. I bé, sempre... Més enllà de l'anècdota de la batalleta de l'amic, hi ha l'ambició d'una reflexió sobre això, sobre tot i sobre res, sobre la vida. En aquest cas, que és el relat en què es clou el llibre, es parla de com totes les personetes, quan les circumstàncies ens porten enllà dels límits, tots tenim uns límits, són capaços de perdre l'oremus, no? i de fer les coses més absurdes, com deixar perdre el bé més preuat que tenim, que és la vida. Bé, no ho sé, són 200 i tantes entrades i cadascuna parla d'una cosa, parla d'una festa de poble com és Sant Lluís, o parla del fenomen del turisme, no? O de la desnaturalització d'un poble com el nostre que viu intoxicat per una allau d'una graellada de carn estesa a les platges, no? Que dius, escolta, tants anys d'evolució i civilitat i al final quan tenim vacances acabem deixant-nos socarrar, en fi, amb aquelles olors d'engüents, no? Aquell color de gambosí que adquireixen els guiris, dels quals d'altra banda vivim, no? I mantenim un sector econòmic que valga això, en fi, no ho sé. Sobre la vida d'un ciutadà, un valencià ordinari, com és en aquest cas... I la universitat, que és l'altra part de la teva vida. I la universitat, sí, la universitat també apareix retratada. Diu, això vol dir que te l'has mirat. Ah. Diu, has sigut tu, no? Com diuen ell. Sí, efectivament, la universitat és un altre món complex, no? Una altra selva, però... Hi ha des de converses a l'hora de dinar amb els col·legues, converses picardioses, que no m'atreviré a escriure, sí que m'he atrevit, però ara... Però t'han dit els col·legues? Parle, jo crec que bé, dels col·legues, perquè sóc un enamorat de la feina que faig, jo crec que un mestre en qualsevol nivell, és un privilegiat de la vida, guanyar-te les garrofes compartint les teues inquietuds i les quatre coses que has après al llarg de la trajectòria, jo crec que això és impagable, no? Els mestres... En fi, hauríem de pagar per l'ofici que fem. Ens falta ben poc per a fer-ho, eh? Estem quasi ahir. Però, de més a més, tenim una sort afegida i és que
tenim uns col·legues que són gent que regala unes converses fantàstiques i més enllà de l'ofici l'amistat, no? Senya literaturitzada, una excursió en bicicleta des d'Alcoi a Gandia amb col·legues de la universitat i davant, de més a més hi ha no sé, el reconeixement a alguns caps i a alguns amics que regalen les converses més delitoses, no? Per exemple, apareix un homenatge a un col·lega d'ací, el Rafael Beltrán, que és un erudit de primer ordre i que no sol passar, a banda és una excel·lent persona, no? Dic que no sol passar perquè sí que hi ha una certa denúncia velada als egos desorbitats que tenim la gent que treballem en la universitat. Bé, no sé, després hi ha... I la realitat multilingüe, que és també un tema que domines. Home, sí, és una realitat, el multilingüisme és una realitat, i més encara diré, crec que és un pou d'oportunitats, no? La multiculturalitat que caracteritza este poble convuls i apassionant, que és el poble que compartim, el poble valencià contemporani, home, té el repte i les possibilitats de la multiculturalitat. Té igualment el risc de la, en fi, de l'empobriment subtractiu. Això de la multiculturalitat, els especialistes ho saben explicar molt bé, és una oportunitat per a construir una cultura nova, enriquida a partir de totes les cultures que integren un poble com el nostre, que en són moltes, no? Però quan es diu totes vol dir, escolta, i la d'acollida, la dels valencians també, no? Una mica, en això també hi ha reivindicacions i compromisos, de compromís. No? Com dius tu, Adrias? Café del Temps, parla de tot, parla de res, parla de la vida, però tu i jo hem parlat de moltes coses. Sí. Què ve darrere d'este llibre? Què hi haurà? Buf, ara hi ha un seguit de projectes. A veure, d'entrada, en la mateixa editorial que l'ha publicat, que és la que hi ha darrere del Premi d'Assaig Mancomunitat de la Ribera, darrere de Bromera, hi ha ara un projecte que du a terme la Fundació Bromera, que a mi em sembla apassionant, preciós i dels que toquen, dels que calen, no? En una societat com la valenciana, segur que coneixeu, és el projecte de Llegir en valencià, que no sé si ara dona una primícia o no, o si ja s'ha llegit molt o poc, però un part de lema dir que enguany anirà sobre festes i estic que vaig en una cama perquè Bromera m'ha convidat a participar en el projecte i acaba de rematar un text. No sé si això ho hauria de dir o no, però ara ja... Ja ho has dit. Sobre la Fira de Tots Sants de Cocentaina, que és una d'aquelles festes especials, no? Els valencians, mira com som, que fins i tot la mort la celebrem com una festa, no? En el cas concret de... Fem una fira, no? Café del Temps, assaig que va ser guardonat en el Premi de Mancomunitat de la Ribera Alta i ha sigut publicat per Bromera. Joan Borja, ha sigut un plaer parlar amb tu i parlar, torna a dir, de la vida. Sí, senyor, el plaer ha sigut meu i, en fi, a la vostra disposició, agraït pel cas que feu. I a llegir el llibre. I de llegir-lo, Burte. Moltíssimes gràcies. Plaer.